El següent punt de l'ordre del dia fa referència a sotmetre a ple l'autorització de compatibilitat d'un treballador de l'Ajuntament de Cardedeu a realitzar una activitat privada. Bé, bona tarda a tothom. La proposta que es porta és l'aprovació d'una compatibilitat, en aquest cas per una segona ocupació en el sector públic. La petició compleix tot el que preveu la normativa que regula el règim d'incompatibilitats del personal al servei de les administracions del sector públic a Catalunya, la llei 21/1987, i per tant la proposta és en sentit favorable d'aprovació d'aquesta petició d'un treballador d'aquí de l'Ajuntament de Cardedeu. Senyor Gelada. Sí, com hem fet cada vegada que s'ha portat a ple algun punt similar de compatibilitat, ho aprovarem, malgrat que segueixo opinant el mateix, que crec que vam obrir la caja de Pandora i jo crec que no sé si és bo o no és bo, però com que així ho hem fet en altres casos, el que no seré jo el que voti en contra d'aquesta compatibilitat. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Bat. Sí, bona tarda a tothom. Donarem suport. Reuneix els requisits, com ha dit el regidor, per tant no ens podem oposar perquè la llei ho marca així. Merci. Gràcies al grup del PSC. Senyor Octava. Sí, nosaltres hi donem suport. Gràcies. Senyor Mallorcas. Hola, bona nit. Nosaltres també donem suport, com diu el Jordi, la llei ho permet, per tant, el votarem a favor. D'acord, moltes gràcies. Voleu dir alguna cosa, companys? No? Doncs passem a votació. Vots a favor?